Hola, la maniobra que us presentem avui seria una maniobra de frenada d'emergència amb ABS. Aquesta és una maniobra bàsica que cal conèixer. És important si volem evitar un possible accident. Us farem una demostració i una explicació de la maniobra amb vehicle pesant i amb vehicle lleuger. Abans d'iniciar la marxa, caldrà fer els ajustaments adients. Recordeu que cal deixar els seients del vehicle pesant sempre en la seva posició de repòs, per poder pujar i baixar amb més comoditat. Després, realitzarem els ajustaments necessaris, com ja varem treballar en el vídeo de lloc de conducció. Realitzarem la prova en una zona segura, sobre una superfície lliscant, per preservar la mecànica, i la realitzarem sempre per davall de 40 km/h. L'objectiu de realitzar la frenada d'emergència seria el de poder frenar el vehicle sempre abans d'arribar a l'obstacle. Per poder aconseguir aquest objectiu, cal conèixer els factors principals que actuen en aquesta maniobra. La distància de frenada total està formada per la distància de reacció del conductor i la distància de frenada del vehicle. El conèixer la dinàmica de la maniobra i la concentració del conductor pot reduir el seu temps de reacció i així la seva distància de reacció. Per altra part, el temps de frenada vindrà condicionat per tota la resta d'aspectes tècnics associats al vehicle i la superfície en la qual ens trobem. La maniobra correcta tindrà una seqüència d'accions que caldrà treballar i conèixer. En primer lloc, tindrem la reacció del conductor, en la que buscarem un lloc de visió que permeti veure el possible obstacle i tot el que tindrem associat, ja que cal valorar la possibilitat d'envair l'altre carril si no podem aturar el vehicle a temps. En tercer lloc, i de forma immediata, prem el pedal de fre exercint una pressió màxima, que cal mantenir fins que el vehicle quedi totalment aturat. És possible que notem una vibració sobre el pedal de fre, fruit del correcte funcionament del sistema ABS. En sistemes més moderns, aquesta vibració es reduirà. El sistema ABS actua per impedir el bloqueig de les rodes del vehicle. Això permet reduir la distància de frenada en la gran majoria de situacions i permet la maniobra de girs moderats, ja que la roda continua girant. La metodologia amb vehicle lleuger seria la mateixa i cal aturar el nostre vehicle abans de l'obstacle, o si no, ens obligarà a realitzar una esquiva del mateix. Cal, de forma preventiva, tenir controlada la presència d'altres vehicles o obstacles. Si la nostra maniobra ens obliga a fer una esquiva, recordeu que la maniobra no finalitza fins que el vehicle retorna al carril o entra en un espai de seguretat. Ara estem a les 5
podria mirar? Recordeu que en qualsevol situació de maniobra de frenada d'emergència, la maniobra més segura serà la que atura el nostre vehicle sempre abans d'arribar a l'obstacle. Com heu pogut veure, cal conèixer la tècnica i els sistemes de frenada. El conductor haurà de realitzar una conducció moderada i adaptada a cada situació. Teniu en compte que la velocitat serà el factor clau per tal de reduir la distància total de frenada.